Hola, bon dia a tothom! Avui parlarem de sistemes d'equacions. Molt bé, anem a plantejar el següent problema. El doble de l'edat de Marina més l'edat d'Adrián és 46 i la suma de les dues edats és 31. Quines són les edats de Marina i d'Adrián? Molt bé, doncs este problema ens conduirà a un sistema d'equacions. Anem a plantejar el problema. Les incògnites són les que me marca l'enunciat, les edats de Marina i Adrián. I l'edat de Marina, com que és incògnita, li anomenaré X, i a l'edat d'Adrián el que gastaré és una altra lletra diferent, perquè té un valor diferent a priori que la d'Adrián, per tant, la anomenaré I. I ara me diuen que el doble de l'edat de Marina, és 2 per X, més l'edat d'Adrián, que és I, ha de ser igual a 46, és el que m'està dient l'enunciat. I per una altra banda, la suma de les dues edats és de 31. Molt bé, doncs el que ha ocorrit és que tenim dos incògnites i alhora tenim dues condicions i dos incògnites. Això ens conduirà a una única solució. I ara parlarem que no sempre serà el cas, però en general podem dir que si tenim dues condicions i dos incògnites podríem trobar una solució. I això és el que s'anomena un sistema d'equacions. Dos equacions amb dues incògnites, en aquest cas. Podríem tindre tres equacions amb tres incògnites. Però en aquest cas senzill són dues equacions i dos incògnites. I què vol dir resoldre el sistema d'equacions? Doncs trobar aquells valors que fan certa de forma simultània les dues equacions. És a dir, en aquest cas, jo sé, perquè he plantejat jo el problema i sé quines eren les solucions, que l'edat de Marina era 15 i l'edat d'Adrián eren 16. Perquè mireu, si jo faig el doble de l'edat de Marina, que són 15, més l'edat d'Adrián, que són 16, això me dona 30 més 16, que són 46. Molt bé. I per una altra banda, l'edat de Marina i l'edat d'Adrián sumen 31. Eixes són els dos únics valors que fan certa les dues equacions alhora, al mateix temps. Este és el concepte de sistema d'equacions. I què vol dir? Que a voltes no podem trobar dues solucions. Mireu, a voltes es pot passar que no hi hagi cap solució. I vaig a ficar un exemple partint del que tenim. Sense solució. I ahí és quan s'anomena un sistema incompatible. El que vol dir és que no tindrà solució el sistema. Un exemple, si jo dic que x més y, en aquest exemple que tenim, és 31, i ara jo dic que 2 per x més y és igual a 31, aquesta afirmació és incompatible amb aquesta altra afirmació. No pot ser que si jo al sumar dues edats me doni 31, la suma d'aquestes dues edats, el doble d'aquesta suma, siga també 31. No és possible. No és possible. Per tant, aquest sistema seria incompatible, és a dir, no tindria solució. Molt bé, aquest és un exemple senzillet, simplement és incongruent. El que diu esta afirmació, esta equació i esta equació. Són dues condicions incongruents entre elles. També ens podem trobar amb el cas d'infinites solucions. Això és el que s'anomenaria un sistema que seria compatible, és a dir, tindria solucions però serien infinites. I això com s'anomena? Se diu que el sistema és indeterminat. Un exemple a partir d'este, molt senzill. Si jo haguera agarrat i haguera dit que x més y és igual a 31 i alhora el doble de x més y fora igual al doble de 31, és a dir, a 62, el que tinc així són, en realitat, dos incògnites, però només tinc una única condició. És a dir, esta equació, este condicionant, és exactament, m'està dient el mateix que este altre. És a dir, que este condicionant no m'aporta informació. I al final, jo puc trobar infinites solucions. Per què? Jo puc trobar infinits nombres que al sumar-los donen 31. Per exemple, si x és igual a 1,
i la i és igual a 30, ja tinc que la seva suma serà 31. Estem d'acord? I també podria haver agarrat x igual a menys 1 i i igual a 32. Val. Puc continuar amb nombres decimals, etc. I al final em trobo que sí, estan relacionats, n'hi ha una condició entre ells, no poden valer qualsevol valor, però puc començar a donar i a trobar infinits valors de x e y que me compleixen esta condició. Per tant, seria un sistema indeterminat, compatible i indeterminat, ¿vale? Més concretament. Però bueno, en general, per a que s'entenga, oblideu-vos d'estos conceptes. Infinites solucions poden ser. Sense solució, també. I en general, si està ben plantejat el problema, trobarem una única solució, un únic valor de x de y o de y que facin certa alhora les dues condicions o equacions. Molt bé, espero que estigui clar. Al pròxim vídeo veurem com resoldre mitjançant diferents mètodes. Fins a la pròxima!